vídeo especial elaborado. Sí. Como mitad de las casas. Digo. Es verdad. Al voltant d'aquest nou vestuari que avui estrenem i, per tant, si us sembla, comencem, ho farem amb els dos joves dies de la colla de Gegantins de Sant Fruitós, que ens explicaran una mica tot plegat i presentaran també les colles que avui ens acompanyen. Us donem la benvinguda a la 25a trobada de gegants i celebració dels 25 anys de vida de la colla gegantera i dels nostres gegants, en Sala i en Ricardis. Doncs sí, com ho sentiu, 25 anys de la creació dels nostres gegants, unes figures que foren construïdes durant la Festa de l'Arròs de l'any 1999, enmig d'una trobada amb figures vingudes d'arreu de la comarca. Com ja sabreu, representen els fundadors del monestir de Sant Benet de Bages, Sala, descendent dels vescomtes de Conflent, i Ricardis, la seva segona esposa. Van ser dissenyats per Andreu Descalç i construïts pel mestre Antoni Mujal de Cardona. I per celebrar aquesta efemèride tan important per la nostra entitat, us portem una gran i meravellosa sorpresa. Els nostres únics gegants grossos presenten la seva nova imatge. Han estat uns mesos molt intensos, remenant roba, arreglant desperfectes, transportant les figures amunt i avall, però al final tot té la seva recompensa i avui la podrem descobrir. De fet, comptem amb la presència d'un bon grapat de gegants vinguts d'arreu, en concret 37 figures de gran alçada, de les que volem destacar la comparsa de gigantes i quiliquis de Mendillorri, Pamplona, que no es volien perdre per res del món aquesta celebració. Bon dia, Torri, Sant Fruitós! Nosaltres ja comencem a estar nerviosos per veure el resultat. Per tant, donarem el torn de paraula a les autoritats del poble i seguidament veurem el resultat de la nova imatge. Sí, sí, que parli! Així descanso! Molt bé. Bé, bon dia, bona festa de l'arròs. Era un dia que no podia ser millor per poder veure els nous vestits d'en Sala i de Ricardis. Una data important, que és la Festa de l'Arròs, una data important, que són 25 anys dels nostres geganters. Un agraïment especial a la colla gegantera de Sant Fruitós i al seu president, perquè això és mèrit vostre, que hagin perdurat aquests 25 anys és mèrit vostre, de tota la ciutadania que sempre us ha acollit
amb les més ganes, amb les majors ganes de tot el que pot rebre un poble en els seus geganters, i per tant avui tindrem els vestits, que és per tindreu una etapa nova, Àngel, molts anys endavant, no? Sí? Bé, doncs, el moment per destapar aquests vestits, i deixarem l'honor en el regidor de Cultura i Patrimoni, en el Xavier Racero, i que tens la paraula, Xavi. Bé, moltes gràcies. La veritat és que la pell de gallina, avui estrenem aquests vestits que han estat molt treballats i que jo demanaria un fort aplaudiment a la dissenyadora i al que els ha confeccionat, l'Olga Adell Esquius. Avui destacem la seva obra. I també l'Anna Casanovas. Gràcies, Àngel. I la veritat és que per molts anys pugui ser, aquí darrere hi ha dos mestres de cerimònies que ja ho tenim solventat. Jo crec que cada any els heu de fer parlar així, perquè ha sigut també especial. Doncs bé, jo crec que si donem pas ja, no sé com es diu això, de trencar l'ampolla no, però a desvestir els gegants, alhora, un primer, qui tindrà l'honor de ser el primer? La Ricardi, doncs va, endavant. Geganta, la Ricardis, i ara jo crec que li toca el torn ja al noble Sala, eh? Thank you.
estat confeccionat per Olga de Llesquius i Anna Casanovis, membres de la nostra colla. I la restauració l'ha dut a terme el mestre Toni Mujal i Obradors de Cardona. Gràcies a tots. Ara sí, demanem, sisplau, que vingui aquí un moment l'Olga de Llesquius i l'Anna Casanovis.
Thank you.
Thank you.